Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. La pressió fiscal pels contribuents de Terrassa per a l'any vinent serà moderada, mantenint la línia dels darrers anys. En una situació de crisi, atur elevat i poca reactivació econòmica, l'Ajuntament de Terrassa aposta de nou per a la congelació d'impostos. Un increment zero, però amb una excepció. L'impost de béns immobles que, per qüestions imposades pel govern central, s'apuja un 0,26%, és a dir, uns 90 cèntims. Ampliem detalls de seguida, ho fem després de conèixer la resta de l'actualitat en el següent sumari. El jurat dels reconeixements CECOT al Progrés Empresarial s'ha reunit aquest dimarts. El veredicte es farà públic el 17 d'octubre. Els guardons es lliuraran en la 20a nit de l'empresari, el 3 de novembre a Barcelona. Aquest dilluns ha començat la campanya de vacunació contra la grip, que durarà 2 mesos. Els CAP, tant del Consorci Sanitari com de Mútua, ja han començat a subministrar la vacuna. Un gol deixa l'Atlètic fora del cau 16 de l'Eurohockey League. Els de Can Sales van guanyar diumenge per 4-1 al Kelburn, però necessitaven un 5è gol per acabar primers de grup. L'IBI s'apujarà un 0,26% i les taxes, excepte les socials, un 1%. Aquest és l'increment de la pressió fiscal que preveu l'equip de govern per l'any que ve, una pressió que considera moderada i que manté una equitat social. El projecte s'haurà d'aprovar en un ple extraordinari de finals d'octubre. L'equip de govern municipal planteja per l'any que ve una pressió fiscal que qualifica de moderada i que seguirà la línia de la imposada els darrers anys. En un context de crisi, atur elevat i poca reactivació econòmica, aposta de nou per la congelació d'impostos. Una congelació que té una excepció, l'impost de béns immobles, que per qüestions tècniques imposades pel govern central s'apuja un 0,26%, és a dir, uns 90 cèntims. D'altra banda, les taxes s'incrementen un 1%, a excepció de les que fan referència a serveis socials, com les escoles municipals i les ajudes a domicili, que es mantenen. El tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega, ha dit que l'equip de govern, a l'hora de planificar les ordenances i els pressupostos per l'any que ve, s'enfronta a un seguit d'incerteses com el cofinançament d'alguns serveis. No només perquè moltes vegades no tenim convenis, com en escoles bressol, en molts serveis educatius, la Generalitat no ens signa convenis, sinó que, a més, quan tenim algú designat, després, a l'hora de pagar, ens ho paga també amb molt de retard. De fet, tenim factures per ahir encara del 2009 i algunes que encara no les han ni reconegut. Pel que fa a les novetats, destaca una nova taxa que està estudiant l'Ajuntament per les empreses de telefonia mòbil que operen a la ciutat. Ja s'havia gravat aquest servei amb anterioritat, però una sentència de la Unió Europea va obligar els municipis a redefinir-la. Si finalment s'aprovés, Terrassa seria el primer en aplicar-la. La taxa que estem definint el càlcul i que hi ha molts ajuntaments també que ens estan demanant a veure com ho estem fent per després poder aplicar-ho. Segurament serem el primer ajuntament que torna en una nova proposta d'ordenança, perquè l'anterior, ja dic, a partir d'una recomanació del Tribunal Europeu s'ha hagut de treure de pràcticament la totalitat dels ajuntaments. D'altra banda, l'Ajuntament establirà una nova bonificació per la creació d'empreses i augmentarà d'altres, com les que tenen les famílies nombroses, per portar els fills a la mateixa escola. El jurat de la 20a edició dels reconeixements CECOT al Progrés Empresarial s'ha reunit aquest dimarts per deliberar el seu veredicte, que farà públic el dia 17 d'octubre. Els guardons es lliuraran en el transcurs de la celebració de la 20a nit de l'empresari, que enguany porta el lema Lideratge 5.0, Transformar, Créixer, Crear, el proper dilluns 3 de novembre a la ciutat de Barcelona. L'objectiu principal dels reconeixements CECOT al Progrés Empresarial és el de distingir d'una manera pública i notòria l'esforç, la constància i la capacitat d'adaptació i superació diària de les empreses, les institucions i les persones que les formen, alhora que premien la seva contribució al desenvolupament econòmic i empresarial del país. La convocatòria es va tancar el passat 26 de setembre amb un total de 76 candidatures d'empreses. Són 14 més que l'any passat. I la notícia del dia, el president de la Generalitat, Artur Mas, ha garantit que al 9N hi haurà locals, urnes i paperetes d'acord amb marcs legals preexistents, acollint-se així a la competència que té la Generalitat de foment de la participació ciutadana. Artur Mas ha confirmat que la consulta no es podrà celebrar d'acord amb el decret de convocatòria que va signar el 30 de setembre, però ha subratllat que això no vol dir que els catalans no puguin votar al 9N i pronunciar-se, ha dit,
sobre la pregunta pactada. Ha explicat que caldran 20.000 voluntaris i la col·laboració d'entitats i ajuntaments, però els locals seran tots de la Generalitat. Es crearà un Consell General de Participació i el recompte es farà el dia 10 de novembre. Canviem de tema, us parlem d'obres per construir nous passos elevats i recuperar espais de voreres. Estem parlant de dues noves actuacions del programa d'actuacions de millora que s'inicien aquesta setmana. Les obres tenen un pressupost de 92.000 euros i està previst que durin un parell de mesos. Nous passos elevats i recuperació de voreres. Aquestes són les dues noves actuacions del programa Terrassa Barris en Marxa que s'inicien aquesta setmana. Les obres tenen un pressupost de 92.000 euros, duraran dos mesos i es preveuen afectacions puntuals al trànsit. D'una banda, es construiran cinc passos elevats i se'n repararà un sisè al carrer Clara Campoamor, que ha quedat deteriorat pel pas dels autobusos. L'objectiu d'aquestes obres és reduir la velocitat dels vehicles, millorar la seguretat del trànsit i fer els passos més accessibles, ja que els vianants no hauran de salvar desnivells per travessar-los. Les noves plataformes elevades es construiran als carrers Ramon y Cajal, Icària i Montperdut, així com a Colom i Cervantes. Tindran una longitud d'entre 5 i 7 metres. Els treballs inclouran també la senyalització horitzontal i vertical. L'altre projecte d'obres recuperarà més d'una vintena d'espais alliberats pels contenidors que s'han retirat amb la implantació del nou sistema de recollida d'escombraries amb camions de càrrega lateral. Els treballs tindran lloc principalment a les avingudes i carreteres, així com d'altres ubicacions de tots els districtes de la ciutat. A la majoria d'aquests punts, els contenidors es trobaven dins d'un entrant que es feia a la vorera. Ara s'omplirà tot aquest espai buit i s'anivellarà. En la resta de casos, s'eliminaran els bordons que delimitaven els espais reservats als contenidors i es recuperarà la zona d'estacionament. Terrassa Barris en Marxa contempla 75 projectes que engloben gairebé 400 intervencions en diferents àmbits. Aquest programa d'actuacions de millora de l'espai públic s'està desenvolupant durant aquest 2014 i compta amb una dotació econòmica de més de 3 milions d'euros. Tots els ciutadans que es vulguin vacunar contra el virus de la grip ja poden fer-ho des d'aquesta mateixa setmana. L'any passat a Terrassa es van registrar 2.000 casos i els professionals sanitaris preveuen per aquest hivern un nombre d'afectats similars. Aquest dilluns ha començat a tot Catalunya la campanya de vacunació contra la grip, que durarà dos mesos. La previsió és distribuir 1,2 milions de vacunes arreu del territori. El Departament de Salut de la Generalitat hi destina aquest any un pressupost de 4,42 milions d'euros. A Terrassa, tots els ciutadans que es vulguin prevenir d'aquesta malaltia poden adreçar-se als centres d'atenció primària, tant del Consorci Sanitari de Terrassa com de Mútua de Terrassa, que ja han començat a subministrar la vacuna. És important fer-ho com a mínim un mes abans que arribi el fred. El període més infecció generalment és cap al mes de desembre. Generalment és quan baixen més les temperatures i fa més fred. Què passa amb el canvi climàtic aquest? De vegades arriba el desembre i no fa tan fred, però es considera quan baixen les temperatures, que és quan ja puguin haver-hi més infeccions de la grip. Com sempre, l'objectiu de la campanya és protegir de la grip els principals grups de risc: dones embarassades, persones de més de 60 anys i pacients amb patologies cròniques, a més de treballadors sanitaris, personal d'institucions i persones ingressades a residències geriàtriques i centres sanitaris. El Departament de Salut ens demana un 55% de la població de majors de 60 anys amb factors de risc, que hem d'intentar de tenir vacunats tota aquesta població. L'any passat ho vam aconseguir i esperem que aquest any també ho aconseguirem. Els professionals del Consorci Sanitari de Terrassa preveuen una afectació de la grip aquest hivern similar a la de l'any passat, quan es van registrar 2.000 casos. I no deixem els temes sanitaris perquè l'Agència de Salut Pública de Catalunya dona per controlat el brot de legionel·losi de Sabadell, ja que no s'ha produït cap nou afectat que hagi iniciat la simptomatologia durant els darrers 13 dies i que es pugui incloure en aquest brot comunitari. En total, hi ha hagut 41 casos confirmats, dels quals 5 continuen ingressats i 6 són defuncions. Totes les persones ingressades tenen patologies de base greus. 4 d'elles estan en una situació clínica molt greu. La mitjana d'edat de les persones afectades se situa al voltant dels 75 anys. A hores d'ara resten pendents els resultats dels estudis moleculars que han de permetre esbrinar l'origen causal del brot, tot i que en més del 50% dels casos arreu del món l'origen no s'arriba a identificar amb certesa absoluta. D'altra banda, el brot de Ripollet s'ha donat per tancat en no haver-hi hagut cap cas nou durant dos períodes d'incubació, és a dir, 20 dies des de l'inici de símptomes del darrer cas. La Generalitat recorda, tant entitats com empreses, la seva responsabilitat de mantenir en condicions higièniques les seves instal·lacions.
Cada dia es llencen a Catalunya més de 700 tones de menjar en bon estat. Per lluitar contra aquest fet i conscienciar els ciutadans, el Consorci de Residus del Vallès Occidental ha posat en marxa una campanya que consta de 3 accions i compta amb la participació d'una vuitantena de restaurants. Una crema de verdures feta amb les fulles exteriors de les carxofes, mandonguilles amb la carn del brou o els tomàquets de sucar al pa convertits en melmelada. Són algunes de les receptes que aprofiten les restes del menjar que ha elaborat el xef del restaurant Capritx, Artur Martínez. La seva masterclass dona el tret de sortida a una sèrie d'accions impulsades pel Consorci de Residus del Vallès Occidental per lluitar contra el malbaratament alimentari. El programa d'activitats s'ha presentat aquest dilluns a la Nova Jascaba. Segons un estudi de la Universitat Autònoma, cada dia a Catalunya es llencen 719 tones de menjar en bon estat, un 58% a les llars, i la resta als supermercats, botigues i restaurants. Per aquest motiu, la primera acció porta per títol Acaba't el plat a casa i consisteix en emportar-se el menjar que ha sobrat d'un menú en carmanyoles. 86 restaurants de la comarca s'han adherit a la campanya 25 de Terrassa. La campanya comença aquest dimecres i té una durada de 2 mesos. A més, el 22 de novembre i al Vapor Ventalló, l'Ajuntament i el Consorci organitzen un concurs de cuina anomenat La lluita per l'aprofitament. 2 equips encapçalats pels cuiners Artur Martínez i Jordi Garrido elaboraran receptes amb els productes que es recullin als mercats municipals i altres establiments. Les persones que vulguin participar han d'enviar una recepta a la pàgina de Facebook Residus Vallès o per correu electrònic. La ciutadania serà el jurat. Per poder participar com a jurat cal fer una aportació d'algun tipus d'aliment que anirà a parar al rebost. La tercera acció del programa es durà a terme als municipis de menys de 20.000 habitants de la comarca. S'anomena Cuina per compartir i vol fer arribar aliments cuinats que han sobrat de bars, restaurants i botigues a les famílies necessitades. Finalment, l'Ecofòrum 2014 també tractarà el problema ambiental, social, econòmic i ètic del malbaratament d'aliments i la contradicció que suposa llançar productes en bon estat al cubell de la brossa mentre hi ha persones que passen gana. S'ha conegut fa poca estona. L'escriptor i periodista terrassenc Vicenç Villatoro serà el nou director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, en substitució de Marçal Cintes, que ha anunciat que deixa el càrrec per dedicar-se plenament a la docència. La decisió d'aquest relleu l'ha pres el Consell General del Consorci del CCCB, òrgan presidit per la Diputació de Barcelona i amb vicepresidència de l'Ajuntament de la capital catalana. Com a periodista, Villatoro ha treballat a Diari de Terrassa, El Correo Català, l'Avui i TV3. També ha estat professor de gèneres d'opinió a la Facultat de Ciències de la Informació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Com a escriptor, ha publicat una dotzena de novel·les. Acaba de publicar, per exemple, Un home que se'n va, una narració de no ficció sobre la història del seu avi i la seva emigració a Catalunya als anys 50. També ha estat director general de Promoció Cultural de la Generalitat de Catalunya, diputat al Parlament, director cultural de la Fundació Enciclopèdia Catalana i director de l'Institut Ramon Llull. Del seu pare. Van anar els dos. El mític Parc Esport Center, ubicat entre Sabadell i Terrassa, ha celebrat aquest passat dissabte el seu tercer aniversari. Recordem que el renovat Esport Center tornava a obrir les portes ara fa 3 anys i amb un nom lleugerament diferent, Esport Centerland. Això sí, mantenint la marca principal però actualitzant la seva imatge. Algunes atraccions s'han mantingut com a l'etapa anterior, però alhora també es van habilitar de noves per poder adreçar-se a tot tipus de públic. L'entrada al recinte continua sent gratuïta i cal pagar només per les atraccions que s'utilitzin. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació, Amadeu Aguado, han assistit als actes de celebració del tercer aniversari de l'Esport Center. I més coses. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa ha estat el punt de trobada aquest dilluns a la tarda de la conferència del benestar dels peixos a la salut de les persones. El catedràtic de Fisiologia Animal de la Universitat Autònoma de Barcelona, Lluís Tort, ha estat l'encarregat de pronunciar la xerrada en un acte organitzat per l'associació Actes.
La conferència ha fet un recorregut per una de les fonts més importants de l'alimentació humana, com ho són els peixos i animals marins en general, amb especial referència a la pesca tradicional i al seu progressiu exhauriment. Així mateix, han analitzat els sistemes alternatius, com ara les piscifactories i les condicions de creixement, reproducció i sanitat en aquest tipus d'aqüicultures. Hi ha altres sistemes. Doncs bé, aquestes coses... El casal de la gent gran de Can Aurella ha acollit aquest dilluns a la tarda una activitat més del cicle Octubre, més de la gent gran. L'activitat ha estat organitzada al mateix casal del carrer de Nicolau Talló per l'Associació de Gent Gran del Parc de Sant Jordi. En concret, la secció de poesia del casal ha participat en una sessió de poesia d'en Rafael Alberti. El reconegut escriptor i poeta de l'anomenada generació del 27 i que va morir a l'edat de 97 anys, ha estat recordat amb les seves obres pels integrants de la secció de poesia del casal. L'Ateneu Candela ha obert aquest passat dissabte el segon cicle infantil de teatre i contes. Des del mes d'octubre i fins al desembre es pot gaudir d'una programació familiar amb propostes atrevides de contes, màgia, clown, titelles i d'altres activitats. Així, la primera funció ha portat com a títol Xen i la tienda de besos, destinada a nenes i nens de 3 a 9 anys. Tots els espectacles del cicle infantil de teatre i contes a l'Ateneu Candela es fa a 2:15 de la tarda dels dissabtes i el preu és taquilla inversa. És a dir, l'espectador paga el que considera just un cop finalitzat l'espectacle. La direcció artística del cicle va a càrrec de Pau Gómez i les obres teatrals es posen en escena a la sala Caòtic Teatre i Llibreria. El retorn a Europa no ha estat gens positiu per l'Atlètic Terrassa, que ha quedat eliminat a la primera ronda de l'Eurohockey League. Des de la temporada 2008-2009, els groc i negres sempre havien passat la primera fase. Aquest cop, però, un gol, només un gol, els ha apartat d'estar entre els 16 millors del vell continent. Cares de decepció en els jugadors de l'Atlètic després de caure eliminats en la primera ronda de l'Eurohockey League, disputat al Pau Negre de Barcelona. El conjunt de Roger Pallarols ha acabat segon del seu grup amb els mateixos punts que l'Arminen, però el gol a Baraix ha deixat els terrassencs sense la classificació per al KO 16. Dissabte l'Atlètic empatava 2 amb els austríacs, que es col·locaven 0-2 al descans. Aquest resultat deixava fora els de Can Sales, ja que l'Arminen havia guanyat el Kelburn en la jornada de divendres, però els agarencs van saber reaccionar en el segon temps. Edu Roig primer i Marc Torrente empataven el partit i duraven esperances per diumenge. L'Atlètic havia de guanyar el Kelburn per 3 gols per acabar primer. Iñaki Freixa, abans del descans, ha fet l'1-0. Ignasi Guerrero, als 7 minuts de la represa, ha finalitzat un contraatac i ha fet pujar el 2-0. La gerra d'aigua freda, però, ha arribat 4 minuts més tard, quan Lee Morton ha retallat distàncies per als escocesos. L'Atlètic estava obligat a fer 3 gols més i n'ha aconseguit 2 en l'últim quart. Freixa, de fort xut, ha fet el 3-1. I Frank Di Mercurio, al 4-1, a 10 minuts per al final. Quedava temps i els agarencs embogien amb el cinquè, obra de Freixa. Però el Kelburn ha demanat veure repetida la jugada perquè considerava que Ignasi Guerrero havia tocat la bola amb els peus. Els àrbitres han acabat anul·lant el gol i, tot intentant-ho, l'Atlètic no ha pogut fer el 5-1. Pallarols no parla de fracàs a nivell col·lectiu i envia un missatge al Kelburn que no s'hi jugava res per l'actitud mostrada. Per mi, a nivell com a entrenador, penso que tenim equip per haver estat entre els 16 millors. Qui ha gestionat tot això sóc jo, per tant, no ho he aconseguit. I és un fracàs meu per l'equip, no? Perquè a l'equip no li puc retreure res d'actitud ni de ganes. L'únic que em molesta una mica és el fet aquest, doncs, de veure que el rival, doncs, des del minut 1 estan perdent temps, com si, no sé, no van anar a guanyar el partit, van anar que no els hi marquessin més de 4 gols. Però bé, això ja et dic que, que forma part del que com cadascú es vol definir com es vol prendre l'esport, i això és molt llarg i espero que... Sobretot amb el Kelburn ens puguem tornar a trobar perquè són actituds poc esportives que no ens van agradar, la veritat. Així doncs, l'Atlètic no acompanyarà la gara i el Polo al KO 16. El derbi inèdit de la segona catalana de futbol, que va tenir lloc diumenge entre la penya Sant Pedro i el Sant Cristòbal, va caure del costat del conjunt de Can Anglada, que es va imposar per 0-3. Hi va haver una bona entrada al camp del Bonaire per veure un partit entre dos equips que arribaven en un bon moment de forma. Al final, però, dos gols de Pinilla en la recta final del primer temps van acabar encarrilant la victòria per a l'equip de Quique Castro.
Després del 0-2, l'expulsió de Francis per doble targeta groga abans del descans va acabar ensorrant del tot qualsevol opció de remuntada dels locals. Tot i intentar-ho, els de José Luis Duque no van poder retallar distàncies i Pedro va fer el definitiu 0-3 en el minut 75. Amb aquest triomf, el Sant Cristóbal és segon amb els mateixos 13 punts que el líder, el Tona, i el tercer classificat, el Sallent. La penya Sant Pedro, que suma la primera derrota, és vuitena amb 9 punts. Per la seva banda, el San Lorenzo va derrotar 3-0 al Taradell i ocupa l'onzena plaça amb 7 punts. Diumenge per la informació del bàsquet. El Club Bàsquet Sant Pere Solmaní ha dedicat a Camacho la victòria contra el Safa Claror. Recordem que Camacho va patir un greu accident de trànsit la setmana passada a Saragossa. Els agrencs es van imposar per 68-61 en l'estrena de Rubén Leiva a la banqueta del Casal. La jornada va ser rodona pels equips agrencs. Ple de victòries en la quarta jornada de la primera catalana masculina de bàsquet. El Sant Pere Solmaní va sumar el segon triomf consecutiu, després de derrotar per 68-61 el Safa Claró. Va ser l'entrenador Rubén Leiva com a primer entrenador de l'equip, mentre no es recuperi Xavi Camacho de l'accident de trànsit que va patir la setmana passada. Tot i això, el tècnic barceloní estava present al Casal amb una pancarta de suport. L'inici del partit va ser tot un festival de triples per part d'un Sant Pere que, gràcies al seu encert en el tir exterior, va manar en el marcador. Els agarencs van arribar a agafar més de 10 punts d'avantatge en el segon i tercer quart, però els barcelonins van reaccionar en l'últim quart i van empatar a 46. Va ser llavors quan, de nou, els triples de Sant Pere van acabar decidint. Amb aquest triomf, els del Casal ocupen la novena posició amb un balanç de 2 victòries i 2 derrotes, les mateixes que té el Club Natació Terrassa Bricomart, que es va imposar a la pista de l'Escola Pia de Sabadell per 72-77. Per la seva banda, l'Esfèric va sumar la primera victòria de la competició en guanyar per 68-66 el Torreforta a la pròrroga. I en bàsquet femení, derrotes del Club Natació Terrassa i de la JetB contra el Tordera i l'Olot respectivament. El conjunt de Vicente Gómez va caure a la pròrroga en un partit on va mostrar un joc molt irregular. Per la seva banda, l'equip de la JetB va perdre en un enfrontament marcat per les baixes a les files locals. Dues derrotes és el balanç dels equips agarencs a la primera catalana femenina de bàsquet. El Natació Instituts Odontològics va caure diumenge per 69-73 contra el Tordera, equip que continua invicta a la Lliga. El conjunt de Vicente Gómez va mostrar una gran irregularitat al llarg de tot el partit. El seu inici va ser prou bo i va arribar a guanyar de 10 punts, 23-13, en el segon període. Un parcial de 3-21 de les visitants, però, va capgirar la situació i al descans, el desavantatge de les locals era de 8 punts, 26-34. Tot i això, el Natació va mostrar una gran actitud combativa a la represa, va lluitar fins al final i va forçar la pròrroga a 62 punts. En el temps extra, les agarenques van dur la iniciativa i es van col·locar 5 punts per sobre, 67-62, però no van ser constants i el Tordera es va acabar emportant el triomf. El Natació ocupa la novena posició amb un balanç d'una victòria i 2 derrotes. Qui encara no coneix el triomf és la JetB, que va veure com l'Olot s'imposava clarament al pavelló de Can Jofresa per 30 punts de diferència, 45-75. Les baixes en les files de l'equip de Jordi Justribó i les lesions de Digón i Lázaro durant el partit van ser tot un contratemps de cara a competir contra un rival amb més profunditat de banqueta. Després de 2 primers quarts on la JetB es mantenia dins del partit, un parcial de 7-28 a la represa va ser definitiu. D'altra banda, a la Copa Catalunya Femenina, la Joventut Esportiva Terrassa va guanyar a la pista del Sabadell per 62-64. La sisena cursa d'IR Mossos d'Esquadra de Sant Cugat escalfa motors i amb l'objectiu d'acostar-se als més petits de la casa. El dia abans de la cursa d'adults, el dissabte 25 d'octubre, es disputa la cursa d'IR Kids. La previsió és que uns 2.500 corredors populars i d'èlit participin en aquesta prova que manté les distàncies de 5 i 10 quilòmetres. La sisena edició de la cursa d'IR Mossos d'Esquadra Sant Cugat s'apropa als més petits amb la disputa de la cursa d'IR Kids. Aquesta novetat es durà a terme dissabte de la setmana que ve, un dia abans de la celebració de la cita per als adults. Tot plegat s'ha explicat durant la presentació de les curses que ha acollit aquest dilluns l'Ajuntament, en què s'ha anunciat una previsió de 2.500 inscrits. La cita, cada vegada més consolidada, torna a comptar amb dues distàncies, la de 5 i la de 10 quilòmetres. Totes dues recorreran els punts més emblemàtics de la ciutat,
amb la separació al tercer quilòmetre de recorregut i tindran un preu de 9 euros per als socis i de 13 per als no socis. L'Edir Kids, de la seva banda, serà per a nens i nenes fins a 13 anys i hi haurà tres tipus de curses. La primera categoria serà la de pares i fills, on participants d'entre 1 i 4 anys recorreran 400 metres acompanyats dels seus pares. Les altres dues categories, prebenjamí, benjamí i a la via infantil, tindran una distància de 500 metres. Les tres curses tindran un preu d'inscripció de 3 euros. I amb un esdeveniment, que és un esdeveniment esportiu, un esdeveniment cívic, però també un esdeveniment de posada davant de l'opinió pública de la funció de del cos dels Mossos d'Esquadra com la policia integral i de proximitat. A Barcelona ja han consolidat, que serà el segon any, que és la policia, i ara aquí doncs, els Mossos d'Esquadra, que ja fa molts anys. Jo crec que és un valor afegit i sempre, el que dèiem abans, doncs, és una qualitat i, una bona cursa que fa que els atletes que venen aquí poden competir amb atletes d'elit, Mossos d'Esquadra i gent popular. Els caps de cartell de la cursa seran els vigents campions en categoria masculina i femenina, Roger Roca i Carla Ventós. Doncs bé, amb atletisme tanquem edició. Fins aquí les notícies. Gràcies per acompanyar-nos. Podem seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la Ràdio Municipal de Terrassa i a internet, al portal terrassadigital.cat. Que vagi molt bé aquesta tarda de dimarts. A reveure.